Envejo els ciutadans i ciutadanes de Barcelona perquè podran votar a Jordi Hereu. I amb l'elecció és ben clara, no? Noves idees o antigues aliances, ja m'enteneu, Convergència i Unió més Partit Popular. Noves idees o solucions caduques, com la que escoltem aquests dies per boca d'algun candidat. Noves idees o posicions conservadores, que també hi són. Per tant, amigues i amics, teniu sort de Barcelona, perquè podeu votar un nou alcalde que representa el millor del Partit dels Socialistes de Catalunya. Vocació de servei, voluntat de servei, estimació per la seva feina i per la seva ciutat, compromís social amb la gent, amb les persones. A Barcelona normalment ningú li ha regalat res. S'ho ha hagut de lluitar, sempre ha estat una ciutat lluitadora. Imagineu, si hem avançat, si hem aconseguit els nostres projectes, amb governs que hi havia el president Pujol, amb un conseller en cap que era el senyor Mas, i el president del gobierno, que era aquest loco de la carretera, que es diu José María Aznar. Mireu. Sí. Aquest crac. Sí. Aquest crac de la política, aquest crac de la dignitat. Si quan hi havia aquest entorn, la ciutat de Barcelona va tirar endavant amb tots i cada un dels seus objectius, ara imagineu-vos què no podrem construir des de la complicitat de diferents governs, el d'Espanya, el de Catalunya i els dels ajuntaments de Catalunya, què no podrem fer? Hem de parar a la dreta. És important per aconseguir els nostres objectius que no governi la dreta. El senyor Pujol, el senyor Mas i el senyor Duran arropant el candidat Trias. Més hi afegiríem, em mereix tots els respectes, fa 3 dies, la senyora Ferrusola. Jo el que expresso és, renoi, quin canvi. Jo lamento profundament el que ha dit el senyor José María Aznar. Em sembla lamentable utilitzar quelcom que hauria de ser un camp on ens trobéssim tots, quelcom on ens hauríem de trobar tots plegats des de la unitat. Ens sembla insultar no a Barcelona, sinó a la intel·ligència i a tots els ciutadans. Que s'enteri el senyor Aznar. Que s'enteri el senyor Aznar, que quan ell diu, o la seva opció, o els amics d'una organització terrorista, que s'enteri que l'alcalde de Barcelona era regidor del districte de les Corts entre el 99 i el 2003 i que, per tant, sempre me'n recordaré d'una nit del mes de novembre i d'un matí del mes de desembre. Per tant, que aquest senyor, ni a nosaltres ni a ningú, doni lliçons del que és la fermesa democràtica i la unitat dels demòcrates contra el terrorisme. Nosaltres construïm Barcelona amb la gent que ens estimem i junt amb ells construïm la ciutat de Barcelona. Aquest és un gran missatge. Nosaltres partim i treballem per la ciutat de Barcelona, per la seva gent. Una política de ideas que construya, que diseñe los rumbos del futuro. Una política que haga empatía, que esté cerca de los valores más profundos que tiene esta sociedad. Una política que también se refleja en los rostros y da gusto ver el rostro de Jordi Hereu porque tiene cara de persona cercana y de gran persona. Estoy seguro que os pasa igual que a mí. Yo no voto aquí, pero si le miras, le votas. La coherència, la solvència,
l'anhel, el lideratge, només el pot portar un partit dels socialistes potent,